Mitjançant els estiraments desbloquegem les tensions del cos, evitant lesions i aconseguim més agilitat i una bona presència escènica. Asseguts sobre els ossos de sota les natges i amb els peus junts, estirem tot el tors al màxim endavant, deixant caure el pes del cap per tal d'estirar la musculatura de tota la columna. Portem pelvis, tors i crani endarrere. Repetim el pas 1 endavant i el pas 2 endarrere successivament. Per acabar l'exercici, tanquem els genolls. Estirem braç i tors dret cap al costat esquerre. Estirem braç i tors esquerre cap al costat dret. I exhalant, tornem al centre. Repetim el pas 1 i el pas 2 successivament. Per acabar l'exercici, tanquem els genolls. Asseguts amb les cames en paral·lel, estirem el peu dret i flexionem. Estirem el peu esquerre i flexionem. El anem alternant. Flexionem els dos peus alhora. Per acabar l'exercici, recollim. Portem el pes de la pelvis, els genolls i els peus darrere el crani. Fent un balanceig i ajudats per la força del centre vital, aixequem el tors endavant. Recollim el pes de tot el cos sobre els peus. Estirem el tors endavant deixant que el pes del crani caigui cap a terra. Pugem tot el tors construint l'eix, pelvis, vèrtebres, crani. Estirem la planta del peu dret. Alternem amb la del peu esquerre. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Per acabar l'exercici, flexionem amb dues cames. Es tracta de jugar, de relaxar-se. És fonamental no forçar les posicions. S'han de respectar les condicions físiques de cada alumne, fent-los treballar amb comoditat. La repetició dels exercicis fa que els alumnes cada cop tinguin més agilitat. Els exercicis es poden repetir en sèries de 3, 6, 9 o 12.